A l'anterior vídeo hem vist els obrers, hem vist com eren els treballadors, però ara toca una tasca una mica més difícil, que és parlar de la burgesia, i, sincerament, parlar-ne bé de la burgesia. Bueno, ja sé que està mal vist que parlem bé dels empresaris, sobretot quan hi havia treballadors que vivien molt malament al segle XIX, però realment el burgès era una persona que se la jugava, que va innovar, que va permetre crear nous invents que van facilitar les coses al llarg del segle XIX. Gràcies a ells tenim alguna com els bancs, o el crèdit, els préstecs, i els préstecs van permetre iniciar grans aventures, com el ferrocarril, com els vaixells, com un munt d'invents que tenim al llarg del segle XIX. Sense crèdit, sense préstecs, no es podrien haver iniciat aquestes grans infraestructures. Us en recordeu de la revolució dels transports? Allò de que grans vaixells anaven lluny, que els ferrocarrils anaven encara més lluny? Doncs ells ho van permetre, ells van, a través dels préstecs, van poder fer aquestes infraestructures, fer aquests grans vaixells, que van diversificar el menjar, que van portar el menjar més lluny i van permetre el desplaçament de moltes persones a altres llocs del món. Doncs sí que és cert que molta gent al llarg del segle XIX va patir, ho hem vist a classe, ho hem vist en altres vídeos, però també és cert que gràcies a fer productes més barats, doncs van permetre que molta d'aquesta gent anés comprant tots aquests productes i anés creixent el que se'n diu com classe mitja. No tan sols això, els burgesos van introduir, doncs, sincerament, l'escola en la qual tu ara mateix estàs sent educat. Van fer que molts fills d'obrers anessin a l'escola per a formar-se i tindre futurs treballadors. Eren molt partidaris de l'alfabetització, eren partidaris de l'educació com un sinònim de progrés, de la cultura, i finalment ells van defensar una ideologia que se'n deia ideologia liberal. Això potser implicaria un altre tema i s'hauria de parlar amb més calma, però la ideologia liberal el que defensava és que el mercat havia de ser lliure de les pressions del govern. El govern mai s'ha de posar en les coses que tu facis com a individu, com a persona, que et deixin portar els negocis com tu vulguis. Ara que has vist una mica les dues cares de la moneda, els treballadors, és a dir, els obrers, i els empresaris, és a dir, els burgesos, ara la idea és que fem un joc de rol. T'has de posar en la pell d'una persona al segle XIX, qui t'hagi tocat, si t'ha tocat un treballador o un empresari, i has d'intentar veure com aquella persona podia comunicar-se, què podia pensar, o amb qui es podia relacionar. D'acord? Ens veiem a classe.